També dedicarem un episodi a recomanar-vos els millors jocs de taula infantils en català per jugar en família. Sabem que moltes vegades és difícil trobar a casa amb els infants jocs adequats i compatibles per a tots. I jugar en família i en català és una manera fantàstica de fer passar les hores amb els que més estimem.